l'únic far d'aquesta fàbrica. Treballem per passar-ho bé, no per pringar d'aquesta manera. Mira, jo ja estic fart de treballar a canvi de res, només pel prestigi del patró, tio. Sí, noi, sí. I amb un sou de misèria, perquè si almenys cobressin, coi, que ens paguem fins i tot nosaltres les birres. Quan vas entrar a Cal Got ja sabies que hi havia. Quan vam entrar de festa major, tot era d'una altra manera. Mira, ja n'hi ha prou d'aquest color. Companys, crec que és el moment d'iniciar una revolta. Apaguem les màquines i que comenci la festa. I sap què li dic, patró, eh? Doncs què farem? Ens posicionarem tots aquí, val? Perquè guanyarem la llibertat! Sí! Totes! Sí. Totes les llibertats! La llibertat sindical, sí. La llibertat obrera, sí. La llibertat...
és veritat que ara potser el sexe no toca, això demà o demà passat. Va. Bé, és igual, anem a la vaga. Fins que no accepteu les nostres condicions. Oh my God! Mira, què dius ara del senyor Gotuara? No em parli raro, me cago un dent, que tinc un pollastre de l'hòstia. A veure, me cago un dent, que... Explica'm què passa perquè jo no entenc res aquí. Condicions, salari, patró... Ah, que voleu més calés, home! O potser allò que la Junta, no, Quimet, tranquil, que som dels blaus, està tot pagat. És qüestió de guardar-la, mira. Tot pagat. Tot pagat, sí, tot pagat, nena. Mira, saps què has de fer? Heu d'omplir el sector aquest, o com es deia allò? Sandial! Això, el seitan. Ompliu el seitan i poseu totes les condicions, el merchandising, totes les coses, el pressupost, i ho parlarem a la Junta i us direm alguna cosa, macos. Aquest és el seu problema. Quin collons és el meu problema? El problema dels amos de la festa major. Ah, collons. D'aquells que la burocratitzen i la redueixen a repartir diners, taules, cadires, espais... Sí! D'aquells que la volen convertir en una cadena de muntatge per tal de produir els mateixos actes cada any! Sí! I també de tots aquells que la converteixen en propaganda personal per guanyar punts i ascendir a l'escala del Granollers petit! Sí! Petit! Petit, sí! Heu venut l'ànima de blancs i blaus si convertiu tot això en una factoria rutinària! Sí! Sí! I aquest és el motiu de la nostra revolta. La dels obrers de la festa. Sí. La de la colònia dels blaus, que som el 99% de la festa. I del programa! I del programa! Del programa. Volem una festa artesanal i feta a mà. Impossible de copiar! Sí! Feta amb entusiasme! Feta amb sentimiento! Sentimiento! I sense haver de demanar permís a ningú, ni a vostè, patró, ni a ningú! Sí! A ningú! Perquè no ens calen amos! No! Tenim l'ofici i la farem nosaltres sols autogovernant-nos! Sí! Tindrem una festa, que és el que volem, de juerga i conya! Farem de cada barra una barricada. Sí. De cada trobada una reunió clandestina. Sí. Cada mocador serà la nostra bandera. Sí. Reivindiquem el temps festiu, companys. Sí. Ens rebel·lem contra el rellotge, contra el programa. Sí. Contra els aplicatius informàtics. Sí. Contra els terminis. Sí. Sí! I volem l'experiència de la vida, de la comunitat, del carrer, de vosaltres! De tots vosaltres! Prou de jerarquies, companys! I portem la vida al centre! Perquè estem parlant d'això, senyors! Estem parlant de vida! De vida! Sí! S'ha acabat ja! S'ha acabat! Ara sí, companys! Ho farem amb entusiasme, eh? Clar que sí! Sí! I si cal, doblarem torns! Dia i nit! Sí! Dia i nit! Bé, doblarem! Blaus del Mons! Uniu-vos! Siguem tots una sola pinya! Pa, treball i temps festiu! Pa, treball i temps festiu! Tots, pa, treball i temps festiu! Però
és una tortura. Tots són programes i calés, la feina ens resulta molt dura. Volem riure i no pas fer papers. Recordeu quan la festa era nostra i ningú no ens manava què fer. Recordeu quan la festa era nostra i ningú no ens manava què fer. La festa tornarà, els blaus la portaran, en viure's en color i en arriba. La festa tornarà, els blaus la portaran, en viure's en color i en arriba. En gotes l'amor que ens explota, la festa serà nostra, el poble la...